Bon dia. Bé, ara estem de camí a la casa d'Anna Frank. Tenim entrada a les 11:15, però bueno, anem en temps perquè sempre hi ha bastanta cor i així evitar aglomeracions, anem en temps. Res, avui per ara fa solet, però nos ha tocado unos días de nubes, lluvia, etc. Les esquerres anirà canviant els temps. Bueno, lo que és el museu, o sigui, la casa d'Anna Frank, en teoria no puc gravar, ni se pot gravar ni fer fotos, però bueno, ja després ja us contaré què tal ha estat i demés. Vale, anem a cercar una cafeteria per berenar i anem cap allà. Vale, això... Bueno, ja han sortit del museu d'Anna Frank, de la casa d'Anna Frank, i la veritat que ha estat molt guai. A mi m'ha encantat. Ha hagut un moment que tant la Lídia com jo estàvem a punt de bramar. Sí, estava con la lagrimita ahí. És molt guai, està super ben explicat i la veritat és que molt guai, tío. Solo sobrevivió el padre, Exactament. de todas las familias que había en la casa. La única persona que sobrevivió fue el padre. Otto Frank. I, bueno, és que és molt dura la història i, bueno, o sigui, està super ben explicada i la veritat que... Está explicada con entrevistas tanto de la gente que les ayudó como de él. Exactament. Él en las entrevistas hablando. Sí, i superguai. I a part com vas en l'audioguia i vas passant per les habitacions tant del taller, o sigui, les oficines, com la casa trasera, i és com que ho estàs visquent en el mateix temps que ho estàs escoltant i està superguai. La veritat que molt xulo. Jo tenia un poc de hype en el tema d'aquesta visita, Pues però no me había sincerament... dicho que era una mierda. Sí, bueno, hi ha gent, és que és això, hi ha gent que no li agrada o no li ha agradat, però jo crec que o no tenen empatia o sincerament no escolten l'audioguia com toca o no l'escolten completa, perquè la història, la veritat és que és dramàtica, però està molt ben contada, saps? En fi, a nosaltres nos ha encantat. Recomendado 100%, la veritat. Però bueno, ara estem fent un passeito que anem cap al Moco Museum i res, aniré gravant cosetes. Per cert, com he dit antes, en la casa d'Anna Frank no se podia ni gravar, ni fer fotos ni res, però bueno, s'entiende, la veritat. Vale, nos veiem després. Té bona pinta, Mucho. Bueno, bon profit. Facturar-ho ja, Sí. Bueno, han sortit ja de berenar, entre comillas, dinar, i la veritat que han disfrutat. Està superbo. Nos ha costat 44 euros, res que veure amb lo de Londres, però bueno, molt bo, la veritat, sí. Hem acabat superplans. Yo he comido un cerdo y medio. Exacte, na Lídia ha menjat un porc i mig perquè li han posat de bacon, vamos. Porque yo he demanat bacon, Sí, un extra, no? un extra de bacon. Pues eso. Res, la veritat, superbo. I res, ara ja anem caminant cap al Moco Museum i res, ja, bueno, no sé, se m'ha ocorrit. I res,
ja aniré gravant por ahí. Més que res volia poner en nota lo bo que estea aquest dinar. Lo bo que ha estat, millor dit. Sí, muy bien, Pau, has buscado buenos sitios de comida. Sí. Has vist per un viatge que punt, puestos on dinar, gastronomía y demás, está saliendo todo bien. Así me gusta, que hagas tu trabajo como es debido. Para Molt bé. algo eres el hombre de esta relación, ¿no? Sí, bueno. En fin, vaig gravant. Jo som. Abans de sortir del Smoke Museum, la veritat que ha estat bastant guai. Hi ha obres d'en Banksy, d'en Andy Warhol, d'en Robbie Williams. La veritat que bastant xulo. No s'ha agradat bastant. Jo ho recomano, la veritat. És un art un poc més modern, diferent i tal, però molt xulo, la veritat. Així és que res, ara anirem a fer una volteta. No sé on acabarem, tenim que anar a comprar algo de roba, la veritat, una sudadera o algo, perquè han vengut a lo just i fa un pot de fresqueta, la veritat. I a Bèlgica també farà fred. Així és que res, anirem a Menys i comprem algo i després no sé on acabarem. No sé si anirem al poble de Zans o què feim realment. Així és que res, vaig a cercar en Lídia, que no sé on està, i aniré gravant. Jo som... Bueno, i ara estem a Zaandam. És aquest poblet que té unes cases molt particulars i un hotel que se li diu Hotel de Lego. Ara us ensenyaré un poquet, ¿vale? Però, bueno, molt petit, però pintoresco.